La festa del 9 d'octubre. Allà pel 1208, el dia 1 de febrer, naixqué Jaume I, hereu de la corona d'Aragó i del senyoriu de Montpeller. Fill de Pere d'Aragó, el catòlic, i de Maria de Montpeller, quedà orfe als 5 anys i la seva educació fon confiar a Guillem de Montcada, mestre dels templaris. A la curta edat de 5 anys fon coronat rei en les corts que a tal efecte es varen reunir en Lleida. El rei rebé una educació en la que quedà patent el carisma dels templaris. Aixina, la seua religiositat, lleialtat i fidelitat varen estar ben presents en la seua manera de ser i d'actuar. També li fon inculcat l'esperit de conquista i a aquest objectiu dedicarà una part important de la seva vida. Dos grans mampreses van omplir el llarg període en què regnà en Jaume I. Estes seran, cronològicament, l'expedició i conquista de Mallorca en 1228, eminentment secundà i dut a terme pels nobles catalans, la qual duraria fins a 1231, i l'altra serà la conquista de València, la qual començaria a forjar-se en 1232. L'inici de la conquista de València. Segons nos relata la crònica o llibre dels Feits, el rei, reunit en 1232 en Alcanyís, junt al mestre de l'Orde de l'Hospital i el noble aragonès Blasco d'Alagó, els seus més fidels cavallers, iniciaren el projecte de l'ocupació de València, la qual definís Blasco d'Alagó com la millor terra i la pus bella del món. Entenem que les causes fonamentals que motivaren l'expansió varen ser la conquista de noves terres fèrtils, assegurar-se una eixida cap a la mar, el propi procés evangelitzador i cristianitzador de l'edat mitja i el debilitament i fragmentació dels musulmans. La estratègia a seguir seria la següent. Primer, s'ocuparia Borriana, sitiant-la per terra i per mar. D'esta manera, tots els castells que estan cap al nord i oest caurien pràcticament entregant-se sense lluita. La ciutat, després d'un siti i uns ardus combats, es pren en 1233. Blasco d'Alagó cerca les zones que quedaven al nord i s'apodera de Morella. Posteriorment, se van conquistant les places que ja situades cap al sud del riu Palància, rendint-se les últimes en 1238, a excepció d'Onda, que seria conquistar en 1241. En 1236, Jaume I va convocar corts en la ciutat de Montsó per a accelerar la conquista de València. A tal fi, va obtindre una bula de creuar del papa Gregori IX i emplaçar els seus nobles per al dia de Pasqua de 1237 en Terol. Allí acodiren en número molt reduït. En definitiva, avançar des de la línia que suponia Borriana fins al Puig fon un treball molt fàcil. El fet d'elegir el Puig és perquè constituïa un punt estratègic, ja que era l'única elevació de tota l'horta nord des d'on es divisava la plana que envoltava la gran ciutat de València. Conquistar la plaça del Puig en 1237, Jaume I deixà al front de les seues tropes a son tio Bernat Guillem d'Entença
per tal d'encarregar-se el propi monarca de reclutar noves tropes i queviures en previsió d'iniciar ràpidament l'assedi de la ciutat de València. El rei moro de València, Sayan, successor de Buseid, aprofitant l'absència del rei, presentà batalla als cristians que ocupaven el Puig. Encara que les tropes musulmanes eren molt més numeroses que les cristianes, 40.000 infants front a 2.000, gràcies a l'estratègia militar del tio del rei, els cristians aconseguiren una gran victòria i reduïren els musulmans fins al sud del barranc de Carraixet. A la mort de Guillem d'Entença, que tingué lloc poc després de la batalla, alguns nobles se dirigiren cap a Saragossa, lloc on es trobava el rei, per a comunicar-li a d'esta la notícia i, encara més, per a convèncer-lo de deixar l'empresa de conquistar València. Esta el resultava llarga, penosa i dura. El rei no va atendre a raons i es dirigí cap al Puig per a posar-se al front de les tropes. Allí se donà compte que el rei sarraí els havia oferit diners intentant comprar aixina la retirada de les tropes cristianes. Jaume I desestimà esta oferta i convocà ràpidament Consell General en l'església de Santa Maria que ell havia manat construir. El rei els manifestà que coneixia el pla dels cavallers, els quals desitjaven partir i que ell no ho faria fins que no haguera conquistat València. En prova d'això, manà que es traslladara a la cort, especialment la família real. En saber-ho el rei Sayan s'oferí en vassallatge, però Jaume I no li'l va acceptar. Vàries ciutats es rendiren sense lluita, algunes al nord i especialment la de Paterna, que es trobava a 5 quilòmetres de la ciutat. Des d'esta posició es va iniciar el siti de la ciutat de València. El rei s'aproximà en el seu exèrcit a la ciutat, establint el campament primerament en el Grau i després instal·là el campament en el Raval de Russafa. El siti a la ciutat va durar 5 mesos, en els quals els sarraïns feien freqüents eixides, rasies i expedicions contra els cristians. En una d'aquestes embestides fou ferit el propi Jaume I, però sense massa importància. A mitjan de setembre, la situació començava a ser de desesperació per als sarraïns i el seu rei inicià converses en Jaume I per a establir les condicions de la rendició. A més, el moro també havia demanat ajuda al rei de Tunis, que li havia enviat una flota de galeres que no pogueren atracar ni prestar ajuda des del port de València a la ciutat, ja que l'exèrcit de Jaume I, per la seva situació estratègica, va impedir que arribaren aquestes ajudes. Les negociacions les dugué el rei personalment, i en elles es buscà prioritàriament que no es produïra un enfrontament bèl·lic que fora la causa d'una cruel carnisseria. Entre les condicions cal destacar que durant els primers 20 dies d'ocupació podien anar-se'n els sarraïns que volgueren, enduguent-se les seues possessions. Els qui no ho veren aixina quedarien baix la protecció del nou rei. El rei deixaria en pau a Sayan i als seus durant 7 anys en els seus dominis de Dénia i Cullera, places que no entraven en la rendició. Esta clàusula no seria mai complida. La capitulació fou signada, observant estes i algunes altres condicions, el 28 de setembre de 1238. En os, fom entre la Rambla, el Reial i la Torre. Quan viu nostra senyera sus en la torre, descavalcam del cavall, endreçam-nos vers orient, ploram de nostres ulls, besam la terra per la gran mercè de Déu nos havia feita. El 9 d'octubre de 1238, dissabte, Jaume I, després de 18 mesos i 11 dies de siti, entrà triomfalment acompanyat del seu sèquit en la ciutat de València. A continuació, realitzà un acte solemne en el qual participaren varis bisbes presidits per l'arquebisbe de Tarragona, en Pere d'Albalat, que havien acompanyat al rei durant la campanya. L'acte consistia en la purificació de la mesquita major,
la qual quedà convertida en catedral cristiana a honor i glòria de Déu i Santa Maria. El rei manà que els bisbes i els canonges cantaren el Te Deum. Al l'endemà l'arquebisbe celebrava en la catedral la primera missa i dedicà la seu a Santa Maria. Després de conquistar la ciutat de València, el rei anà conquistant diferents places, Llíria, Onda, i prosseguí este quefer cap al sud fins que se li rendí Xàtiva i unes altres ciutats importants com Ibi, Biar, fins als últims reductes de Dénia. L'Albans cap al sud li va plantejar problemes a Jaume I en Alfons X de Castella, els quals es solucionaren pel Tractat d'Almirra, en el que es delimiten les fronteres entre els regnes de València i Castella. Acabat este procés bèl·lic, al rei començà a preocupar-li l'organització de la nova societat, el repartiment de les terres i la repoblació. Front als propòsits dels nobles aragonesos que pensaven que el nou territori seria una prolongació de les terres aragoneses, el rei decidí crear un regne nou i per tal fi el dotà d'unes lleis pròpies, els furs. Entre el 17 d'abril i el 21 de maig de 1239, Jaume I otorgà els fori antiquae regni valentiae que transformaren les terres fins a d'eixos moments conquistades i les que es preveia ocupar pròximament en el nom genèric de Regne de València, les quals abarcarien des del riu d'Ulldecona fins a Biar i des de les terres d'Alventosa i Requena fins a la mar. En el moment de la conquista, la societat valenciana estava formada per una gran majoria musulmana i una minoria mossàrab. Els mossàrabs són els cristians que vivien immersos en una societat musulmana encara que no seguien les tradicions i religió d'aquells. A mida que es van ocupant les noves terres i en quedar despoblades moltes zones per l'abandonament que d'elles fan molts sarraïns, Jaume I comença a repartir el nou territori i a repoblar-lo entre els cristians que havien participat en la conquista. Este procés quedà reflexat en el llibre del repartiment. Les donacions s'inicien en 1237 i acaben en 1252. De l'estudi d'aquestes donacions es desprèn que podem distingir-ne de dos classes, la senyorial, sobretot el nord de Castelló, i la real, en la qual el monarca es reserva per a ell els nuclis més importants, Penyíscola, Borriana, Castelló, Dénia, Alcoi, Morvedre, Xàtiva i València, entre unes altres. Allí instal·la colons i en cap dels casos predomina un grup de gent, aragonesos, catalans, navarros, castellans, estrangers, sinó que tots, arbitràriament, aniran ocupant les noves terres i a on, segons els estudis del llibre del repartiment, sempre predominaran els aragonesos, cosa lògica, ja que foren ells, numèricament, els qui més contingents aportaren a l'exèrcit real. La repoblació regnícola es realitza atenent a 4 sistemes legals entre ells diferents. A Fur de Saragossa o d'Aroca, després a Fur d'Aragó, a lleis musulmanes, a costums de Lleida, Barcelona o Tortosa i a Fur de València. En el pas del temps, el rei intentà que el Fur de València anara substituint a tots els altres.
Sant Donís. El 9 d'octubre es celebra la festivitat del màrtir i bisbe de París, Sant Donís. Esta festa és molt important en València, puisque precisament eixe dia se commemora la entrada en la capital de Jaume I. La ciutat començà a celebrar este fet des de 1338, any en el qual el Consell General decidí que es festejara l'efemèride solemnement en una processó general i fent donació d'almoines als pobres i religiosos de les obres mendicants. En els primers temps, la festa va consistir en la celebració de processons al monasteri de Sant Vicent Màrtir en funcions religioses i distribució d'almoines. Més avant, es va instituir el costum de pronunciar i escoltar un sermó de caràcter històric en la seu, el conegut Sermó de la Conquesta. Este és un acte de caràcter religiós que consistia en un discurs evangèlic que es predicava als fidels fent referència a la efemèrides històrica i per això se'l nomenava de la Conquesta. Estos podien ser impresos, com passà en el sermó pronunciat en 1666 pel doctor Gaspar Blai Albuixec i que portava el títol del Sermó de la Santa Conquesta de la molt insigne, noble, lleal i coronada ciutat de València. Des del punt de vista literari, els sermons constituïxen les primeres aportacions a l'oratòria que es realicen en València, remuntant-se els primers al segle XIV. En el segle XV, la festa va adquirir un caràcter més alegre. Des dels principals edificis es cremava pólvora i es feien esclatar piles i trons. En posterioritat, els mestres confiters de la ciutat crearen uns dolços especials per a eixe dia, les piuletes i els tronadors, aixina com fruites i figuretes de massapà. També es va establir el costum de que els jóvens obsequiaren a les seues nòvies en la mocaorà, present que consistia en un mocaor gran de seda o d'un altre teixit que, lliugat per les quatre puntes, anava ple d'estos productes de confiteria. Els més rics es lliugaven en una joia. Este costum arriba fins als nostres dies, fent-se extensiu als casats, participant en les pastisseries en concursos on es premia la millor decoració de vitrines en estos productes. La Senyera. La Senyera és el símbol que representava al rei i a tot el regne. Actualment és la bandera dels valencians. Té el seu origen en les 4 barres d'Aragó, ja que fon un monarca aragonès, Jaume I, qui conquistà el regne de València. Esta insígnia sofrí una sèrie de canvis en la seva estructura, tenint notícia documental que en el segle XIV, Pere II de València, el ceremoniós, concedí una sèrie de privilegis als valencians. Destaquem l'incorporació de la corona real a la bandera, la qual quedava superposta damunt d'un fondo blau, tal i com la podem observar en l'actualitat, en la diferència de que en lloc del drac alat, que coronava la cimera en aquella època, a partir del segle XV, en el regnat d'Amfós el Magnànim, fon substituït pel tradicional i emblemàtic rat penat fins avui. La Senyera, bandera real, goja d'una sèrie de privilegis entre els quals destaquem. Representava a la figura del rei en la seva ausència. Tingué la seva escolta especial en els ballesters del centenar de la ploma. El no inclinar-se com a prova de dignitat pel seu simbolisme real. I a més, se li rendixen els honors militars
que són les corresponents 21 salves d'ordenança. La senyera, en temps de pau, eixia en 2 grans ocasions sobretot. En la festa de Sant Jordi, patró del regne, deixant-se de traure este dia quan ja no fa un festiu. I en la festivitat de Sant Donís, commemoració de l'entrada en Jaume I en la ciutat de València. La més antiga representació que se conserva de la Senyera Real de València és la confeccionada en 1596, encimerà pel seu simbòlic rat penat de 1638 i que es conserva dins d'una artística vitrina, obra dels artesans de la fusta Andrés i Fuster, feta en 1935. Esta senyera es custodia en l'Arxiu Municipal de la ciutat de València. En els antics cerimonials es prescrivia que el mestre racional era l'encarregat de la custòdia de la senyera, el qual l'entregava al justícia de lo criminal per a les cerimònies cíviques i al cap del centenar de la ploma per al combat. Esta companyia fou fundada segurament per Jaume I i la seva missió consistia fonamentalment en la de custodiar la senyera o bandera real de València. En realitat es tractava d'una milícia permanent, la qual estagués sempre a les ordres dels oficials de la ciutat. Pere II, el cerimoniós, fou qui la reorganitzà, dotant-la d'una sèrie d'ordenaments i privilegis en 1365. La configurà com una companyia de 100 ballesters que procedixen de la burgesia i de la classe popular, la qual tenia com a missió bàsica, a més de la ja citada, defendre-la en els combats. La commemoració del 9 d'octubre a lo llarg de la història. Des de 1338, un segle després de la conquista de València pel rei Jaume I, s'inicia la commemoració d'esta fita històrica a instàncies del Consell General de la ciutat de València. Des d'esta data es celebra esta festivitat cada centenari fins a 1838, realitzant-se a partir d'este any en més assiduïtat. Tenim notícia de que en 1666, a instància de fra Gregori Ruiz de Montserrat, se comença a traure en públic la real espasa de Jaume I en la processó de Sant Donís, que era portat pel síndic davant de l'estandard de la conquista i rat penat. Este mateix any s'imprimí el sermó que predicà el doctor en Gaspar Blas Albuixec. En 1838, celebració del sext centenari, es trau la senyera no pel balcó com els 2 segles anteriors, sinó per l'escala de l'Ajuntament, sempre i quan no s'inclinara. Es va traure l'espasa el dia 8 i el dia 9 la comitiva es va dirigir a la seu portant l'estandard o senyera per a assistir als divins oficis. En ixar-se l'estandard en la torre del temple, la milícia nacional que formava l'albereda va disparar 3 descàrregues i les campanes de totes les esglésies voltejaren. L'espasa, senyalant cap al cel, es col·locà en un carro triomfal. Actualment es guarda en una arca de 3 claus. És justament en este segle XIX, quan per iniciativa de lo ratpenat, el 9 d'octubre, recuperà part del seu sentit patriòtic en la organització de la visita al monument del rei Jaume I en processó cívica encapçalada per la Real Senyera.
També es va instituir la peregrinació al monasteri del Puig un diumenge abans o posterior al 9 d'octubre. Ja en el segle XX, esta mateixa institució, lo Rat Penat, organitza actes literaris des de 1915 per a commemorar esta data. En 1917 s'organitzà una celebració en la capella del Sant Càlis, realitzant-se a continuació un encontre en el parterre. Apareix la senyera de lo Rat Penat. En 1918, entitats valencianistes acudixen el dia 9 d'octubre a depositar corones als peus de l'estàtua de Jaume I en el parterre. Durant els anys 1919, 1920 i 1921, societats valencianistes organitzen actes en honor al rei conquistador en motiu de la festa de la conquista i de la dedicació de l'Església Valentina. En 1922, per a donar-li un major relleu a la commemoració, es sol·licita l'assistència de les autoritats civils. En 1924, lo Rat Penat demanà a l'alcalde, en eixe moment, senyor Avilés, que fora restablida la festa antiga de Sant Donís, acordant-se que una comissió de regidors aniria a depositar com a ofrena una corona al monument de Jaume I. En 1925, el dia 10 d'octubre, el 9 va ploure, acudiren per primera vegada al parterre representants de l'Ajuntament presidits pel senyor Oliach i els de lo Rat Penat. En 1928 es beneís la nova senyera que s'havia encarregat per ordre del marquès de Sotelo en un acte oficiat en la seu per l'arquebisbe reverendíssim senyor Melo. Des de la seu es dirigiren en processó cívica fins al parterre. Davant del monument, el president de lo Rat Penat, en Facund Burriel, s'envalentí i es dirigia a tots els presents en valencià. El governador civil, senyor Bermúdez de Castro, li va ordenar que proseguira, però en castellà, llengua en la que s'acabà el discurs. Trobem en esta data el precedent més immediat de l'actual celebració. Des d'este moment, l'acte no sempre s'ha desenrotllat seguint un mateix protocol, ni tampoc ha estat lliure de les imposicions polítiques del moment. En època de la Segona República, la senyera fon reconeguda per les més diverses forces polítiques democràtiques i tinguda com a estandard i símbol que recollia les aspiracions dels valencians. Va presidir multitud d'actes. Durant l'època de la dictadura, la senyera, junt a unes altres banderes dels diferents pobles que conformen l'estat espanyol, fon prohibida i qualificada com a separatista. En transcórrer el temps, determinades forces i organitzacions valencianes anaren tímidament recuperant-la i s'arribà a commemorar novament la celebració del 9 d'octubre. En este temps tenim notícia de l'organització d'actes que festegen la conquista de València, tant en la ciutat, on arribaren a ser presidits pel penó quatribarrat de la conquista els 2 anys primers de la postguerra, com en diversos aplecs valencianistes oficiosos en el Puig. En els primers anys de la democràcia, la processó cívica, presidida per la Real Senyera, tornà a ser l'acte fonamental de la celebració que nos ocupa, ple de connotacions i aspiracions nacionalistes que reclamaven l'autonomia. Este ceremonial anirà repetint-se cada 9 d'octubre fins a arribar a l'època actual, encara que sofrint diverses modificacions en els actes organitzats, que no sempre seran seguits de manera unitària.
D'entre aquestes modificacions, cal nomenar el canvi d'itinerari en la processó cívica, la supressió del Te Deum durant els anys de govern municipal socialista i, més pròxim als nostres dies, el trasllat respectivament a Penyíscola i al castell de Santa Bàrbara en Alacant de la Real Senyera per a presidir els actes institucionals organitzats pel govern de la Generalitat. Aixina també es traslladà al carrer la greu polèmica sobre la representativitat de la senyera, anys durs i de conflicte en una societat que acabà bipolaritzant-se a nivell cultural i sociopolític, arribant a causar traumes i frustracions importants, tals com les dilatades i conflictives negociacions sobre l'Estatut d'Autonomia i violents enfrontaments per la reafirmació dels nostres tradicionals signes d'identitat. Com el 9 d'octubre de 1979, quan la frontera de l'Ajuntament estava presidida per la senyera valenciana i per una quatribarrada d'Aragó. Els ànims del poble s'exaltaren en vores presidits per una bandera estranya que no era la seua pròpia, arribant inclús a cremar-la. Conflictes aparentment superats, però que segueixen latents a nivell social. En l'actualitat, s'ha recuperat l'organització coneguda tradicionalment de la processó cívica. La festa, que té este com a acte central, goja d'una ressonància especial en el cap i casal, seguint el protocol establit de la següent manera. A primera hora del matí, la senyera se trau de la vitrina. En la sala primera de l'Arxiu Museu se col·loca sobre un pedestal fabricat expressament per a sustentar-la. A continuació, el senyor secretari de la corporació llegeix l'acta en la qual s'autoritza l'eixida de la bandera de l'Ajuntament per a presidir la processó cívica i es fa la cessió al seu portador. Este actualment és un membre de la corporació municipal, un regidor que en cada ocasió se va alternant i correspon a una formació política de les que integren el consistori. En les imatges s'observa que el portador en esta ocasió fon el primer tinent d'alcalde, en Vicent González Lizondo. La senyera, en eixir de l'arxiu, es dirigeix cap al balcó de l'Ajuntament i va acompanyar per una comitiva integrat per la corporació en ple, autoritats i personalitats destacades en el món cultural i polític valencià. En rigorosa puntualitat, a les 12 del migdia, és baixar entre el clamor popular mantenint el privilegi que s'observa escrupolosament de no inclinar-se ni humiliar-se davant de ningú mentre sona la marxa real i són disparades les 21 salves d'honor que marquen les ordenances. Seguidament, s'inicia la processó cívica que obri la Guàrdia Municipal, junt als macers de l'Ajuntament en trompetes i timbals. Formen esta lluïda comitiva alguns gremis, representacions de diverses entitats, principalment culturals, sense faltar mai lo ratpenat. A continuació, la Real Senyera, seguida de les autoritats i escoltar per una companyia d'infanteria. A d'esta processó corporativa se li uneix una multitud d'emocionats valencians que l'acompanyen fins a la seu per a presidir des de l'altar major l'acte solemne del Te Deum, en acció de gràcies. Des d'este recinte se reinicia la processó que farà cap al parterre, lloc on es troba emplaçat el monument dirigit a Jaume I. Ací es depositen unes corones de llorer als peus del monarca, interpretant-se l'himne nacional valencià.
fa alguns anys es pronunciaven uns discursos relatius a la commemoració que estaven a càrrec de la primera autoritat de la ciutat i del president de l'Horat Penat. Acabat l'acte, la senyera retorna novament a la casa de la ciutat i s'anse seguint el mateix ritual que quan és de ballar. Ja en l'Ajuntament, la senyera és depositar en l'arxiu on el secretari alça acta de l'entrega i conclou l'acte en unes paraules de la primera autoritat municipal.